Amb aquest videotutorial enllestirem la tasca 4, gestió de dades dels clients, del projecte final d'avaluació de Competic 2 del curs 2022-2023. En el vídeo anterior, mitjançant el LibreOffice Base, vàrem crear un formulari a través del qual vàrem introduir les dades de diferents clients i vàrem crear una consulta per tal de seleccionar aquells clients que vivien a la província de Barcelona. Ara el que ens demana és fer exactament el mateix amb les altres províncies, és a dir, fer una consulta per Girona, una per Tarragona i una per Lleida. Anem a veure-ho. El que farem serà aprofitar la consulta que ja tenim feta per Barcelona per tal de crear la resta de consultes. Per tant, obrim el menú de context de la consulta per tal d'entrar a la consulta en mode edició, modificarem el criteri. En aquest cas, en lloc de Barcelona, posarem Tarragona. Executarem la consulta per veure com queda i veiem que efectivament només ens mostra els registres que en el camp província tenen la paraula Tarragona i ara el que farem serà desar la consulta amb el nom Consulta Tarragona. Per tant, ens adrecem a Fitxer, anomena IDESA i modifiquem el nom de la consulta. Fem clic a d'acord, tanquem la consulta i veiem que efectivament ja tenim la consulta Tarragona creada. L'executem i veiem que funciona perfectament. La tanquem, editem aquesta mateixa consulta, introduïm el criteri Girona, l'anomenem amb el nom Consulta Girona, desem, novament modifiquem el criteri, en aquest cas posarem Lleida, desem la consulta, ara amb el nom de Consulta Lleida, fem clic a d'acord, tanquem la consulta i executem aquestes dues consultes per comprovar que s'han creat correctament. Veiem que efectivament tenim els registres de les persones que viuen a la província de Girona i en el cas de la consulta Lleida ens mostra les persones que viuen a Lleida. Per tant, ja tenim creades les 4 consultes que ens demana l'enunciat del projecte. A continuació, ens demana que per acabar hem de generar un informe en el qual només han d'haver-hi els camps nom d'empresa, província i tipus d'establiment, de manera que els registres es presentin ordenats per tipus d'establiment en primer lloc i per província en segon. Finalment ens demana que afegim un títol adequat a l'informe i que el desem. Anem a fer-ho. Ens situem a l'apartat Informes, seleccionem Crea un informe utilitzant l'auxiliar, seleccionem la taula a partir de la qual volem obtenir les dades, en aquest cas, taula clients, triem els camps que ens indiquen l'enunciat de la prova, és a dir, nom d'empresa, província i tipus d'establiment, seguim endavant, ens demana les etiquetes amb les quals apareixeran les dades d'aquests camps, podem mantenir les mateixes, fem clic endavant, i ara ens demana si volem afegir algun tipus d'agrupació. Seguint el que diu l'enunciat de la prova, els hem d'agrupar per tipus d'establiment, en primer lloc, i a continuació per província. Un cop ja hem establert aquestes agrupacions, fem clic endavant, veiem que ja ens va mostrant l'estructura de l'informe, ara ens demana si volem ordenar les dades per algun valor, ja apareixeran ordenades de forma ascendent pels camps que hem utilitzat per tal d'agrupar les dades, per tant, ho deixem tal qual. En tot cas, li podem dir que dins de cada agrupació ens ordeni els registres pel nom de l'empresa, fem clic endavant, podem mantenir la mateixa estructura de les dades que apareix per defecte, en aquest cas una disposició tabular, en qualsevol cas també podríem provar diferents opcions. Fem clic endavant
i finalment li donarem un nom a l'informe. L'enunciat ens diu que l'hem d'anomenar amb el nom informe/1. L'introduïm, deixem els paràmetres que apareixen per defecte, és a dir, que sigui un informe dinàmic, és a dir, que es vagi actualitzant cada cop que modifiquem les dades de la taula que l'alimenta, i li diem que ens creï ara l'informe. Fem clic a finalitzar. Veiem que ja tenim l'informe creat. I ara el que farem, com ens demana, és afegir un títol adequat a l'informe. Per tant, el tanquem, l'editem i a la capçalera de la pàgina introduirem una etiqueta. Seleccionem la icona etiqueta, fem un requadre en el qual es mostraran les dades, mitjançant doble clic editem les dades de l'etiqueta i en el camp etiqueta introduirem el nom. Per exemple, empreses per tipus d'empresa i província. Modifiquem el format de la lletra. Podem establir un color vermellós, negreta, 16 punts, fem clic a l'acord i ja podem acabar d'ubicar el títol en el lloc que més ens interessi. Tanquem l'edició de l'informe, desem els canvis, el tornem a obrir i veiem que efectivament ja ens apareix el títol en el formulari. Finalment, el que ens demana l'enunciat és que generem l'informe en un document PDF i que el desem a la carpeta amb el nom informe/9. Per tant, ens adrecem a la icona Exporta directament en PDF, ens assegurem que estem dins de la carpeta del projecte, en aquest cas a la subcarpeta Tasca 4, i li donem el nom que ens demana. Desem el document en PDF i ara ens assegurarem que s'ha creat correctament. Ens situem a la carpeta del projecte, subcarpeta Tasca 4, obrim l'informe i veiem que efectivament se'ns obre l'informe en format PDF. I d'aquesta manera ja hem enllestit la tasca 4 del projecte final d'avaluació del curs 2022-2023. I de moment, això és tot.